una persona que se preocupa una mica últimament. Jo crec que esteu patint massa. Sí, molt. Perquè, per tant, hauríem de fer un esforç per patir menys, perquè no es vol patir. I no, sobretot perquè tenim raons per estar preocupats, però no tenim tantes raons per patir tant com estem patint. És a dir, jo quan te veig a tu, disculpa, no reconec de res, però quan te veig a tu dient què més puc fer, jo penso, mare de Déu, si és tot no deu parar. Això no pot ser l'exèrcit de Pancho Villa.
que si sale a Catalunya i que diga que les pròximes tres setmanes tothom fa les diners i se'n vagi. I el que vol dir que agafa i que diu pues, sobre el dia és una bona alternativa, pues sobre el dia, en parlem o qui siga. Pues tots cap allà, però tots cap allà en dues setmanes, organitzant actes en tots els pobles on la gent té el paper, firma i se'n va. Si fem això, aquest element personal que tu dius, què més podem fer personalment? El que hem de fer és alliberar-nos personalment, però com a col·lectiu. Això no es pot fer un a un, cada un a la seva. Això ha d'haver un projecte. No? I ahí és on jo crec que aquesta perspectiva de pacte en les tres capes té molt a veure. Perquè la tercera capa, connectada amb les altres dues, i amb una organització transversal que diu que ara l'objectiu és aconseguir això i fem-ho. 2 milions de persones movent les coses